1638, del fet tradicional sermó de la conquista, aseguraba que el penó que en aquell moment es conservava a l'església de Sant Vicent de la Roqueta és el mateix que hi seran els moros en la Revolució de València. Es que se pasaba per el sermó, va veure que estava en Sant Miguel i este és el de Chamuel. 100 anys després, això va ser en 1638, 100 anys després, el motiu del tercer centenari, la injustícia criminal, segurament, en millors mitjos científics que avui disponen el CSI, si no, no se comprèn, va despenjar el penó i va assegurar que era l'autèntic, donant el seu aspecte bé. Va despenjar i és bé. Este és l'autèntic. Una prova irrefutable per a certificar la seva autenticitat. És a dir, que ni oràtil de la sèrie tal, ni res. Este era un fiel. Allí va permanèixer fins al segle X, que en la desamortització dels béns de l'Església va passar a la casa de la ciutat i en 1855 es va traslladar a Junta. Els catalanistes han vist en este fals penó un símbol per a identificar-se amb els catalans en contraposició de Nostra Real Senyera en un clar intent de divisió dels valencians. D'ahir que determinats grupuscles desorientats i desinformats intenten per tots els mitjos el seu reconeixement a nivell oficial. Però és possible que aquest tros de drap blanc en el pas del temps, les franges blanques han adquirit un to groc que li dona un aspecte més autèntic, que en principi era blanc. El que passa que el temps, el que passa que l'estat, se va agarrar un color que és més groc, però que en principi era blanc. Li dona un aspecte més autèntic sobre el qual es pintaren 4 barres roges retallat per dalt i la inscripció en castellà. Any que no existia. 1938, que no existia. Era el número romàs. Siga el que conta la tradició africana dels moros com a prova de rendició. L'historiador Antoni Atienza, en el seu extraordinari llibre de la Real Senyera, diu que el motiu que estiga retallat pot ser perquè la bandera primitiva estiguera molt desfeta o que portara inscripcions o pintures per ser una bandera gremial o inclús que duguera una franja blava en una corona o un ratpenat pintat i que deixaran les barres a soles perquè eren emblema del rei d'Espanya d'aquesta època. És a dir, tot el contrari de els catalanistes. Ja la menciono. Anem a analitzar que el més prop, que ha estat aquesta falsa relíquia del penó, que es pon sense sermó en l'Ajuntament de València, del rei Jaume I, és el dia que la ficaren sobre l'ataúd de les supostes restes del monarca, es ficaren aleatòriament en funció de la seva altura, etc., després de l'espoli que va sofrir en el segle X. I com no casaven, el abat del moment o se fiquen un lloc a solmo a tenir encarregat per això. Entren al nostre grup, i fan, ahir tiren tots els ataúds, tiren tot i tal, i desperdiguen tots els ossos per el suelo. Entonces, n'hi ha que fer alguna cosa. Entonces, hemos agarrat un tècnic i diu, a veure, què fem amb tots estos ossos? La sort que teníem és que el rei Jaume, per a l'època era un tribunal, havia quasi 2 metres, que en aquell temps era una qualitat, però ara és, no serà que temps. I entonces, le digo, bueno, haremos ahora como, sí, esos més llargs són del 38. Són del 38. El problema està, que entonces, ahí, este es, pero el problema está que se troben, bueno, esto es la tumba. El problema pot tenir que se troben 2 cadáveres que tenien un forat. I és veritat, consta en la crònica, que a Jaume I, que va haver una saqueta en l'altre, però se troben que n'hi havia 2. I ara què fem? De qual del tio som? Les 2. Aquí estan les 2. Entonces, el tècnic le diu a la oye, de fer el que tens. Això n'hi ha i jo te'n som. I jo te'n som. Entonces, es trasladaron a la catedral
I quan van retornar a Bolet, demanaren a València el penó de la conquesta i la resposta és passa, que no és. Entonces, per això dic que el més proper que ha estat aquest fals penó, el seu primer és el dia que s'ho van ficar damunt de la taula per a trasladar, perquè ell no la va veure en sang. L'única volta és aquesta foto que us he demostrat que l'havien ficat, que la demanava abans. Dient al principi que com a prova de rendició al rei que no a l'exèrcit, d'acord amb el pactat, els moros penjaren la torre que li fan la senyera real d'Esculla. I quina era la senyera real? Tots els documents, així com els historiadors que no han patit cap insolació en l'Empordà, certifiquen que l'ensenya reial només tenia 2 grans herojos. El primer tenia com a ensenya seva personal una bandera de 5 barres, 3 grogues i 2 roges, o si es preferís, 2 bastons rojos en campió. Així era la bandera de Jaume I. Sí que és cert que en aquells temps es poden observar en distintes representacions banderes en 2, 3, 4, 9, inclús 12 barres. Però això és degut a que en el segle XIII no van arribar a les banderes com de València, encara no estaven definides les 4 barres. Però el que sí és paradòxic és que a Jaume I sempre s'identifiquen i representen en tot. No obstant, i perquè no n'hi hagi dubtes, anem a analitzar els documents que ho acrediten. Tots els experts coincideixen en que les pintures del castell d'Alcanyís són de la mateixa època de la conquesta. És més, l'immensa majoria interpreten que representa la festa de València. Hi ha alguna excepció que planteja que podria ser l'entrada del monarca en la pròpia ciutat de l'Alcanyís. Per exemple, García Moya podria ser l'entrada de l'Alcanyís, la de València. Però bueno, quasi tot no coincideix en que és la de València. I indistintament, que sigui l'entrada de l'Alcanyís o a València, observant la pintura es detecta que entre totes les banderes de diverses barres que reflexen, és a dir, veurem que n'hi ha de 3, ara veurem, n'hi ha de 9, n'hi ha de 12, tant, però mirad, aquesta és la part final. El peó que va al costat del rei, que està mirant-lo de forma reverencial, ara ho mirarem en aquest detall, mirad, este és el peó que va davant del rei. Porta el seu estàndard personal en què? En 2 barres. També queda demostrat les pintures recents trobades en el Palau d'Aguilar, en Barcelona, avui en el Museu d'Art de Catalunya, les quals representen la conquesta de Mallorca per part de Jaume I. En la mateixa s'observa que dalt de la tenda de Jaume I flameja la senyera real, en què? En 2 barres. Així, també és curiós el tratge que porta el monarca en 2 barres. Com per exemple, bandera en 7 barres, tal, és a dir que mai tenim distintes barres, però aquesta és la seva tenda, dalt, en què? En 2 barres. García Moya, en el seu magnífic llibre, Plan de Potes, comentat, Tractat de la Real Senyera, nos aporta multitud de testimonis propis. Ho analitzarem. Entre altres, esta que especifica que uno de los pocos retratos efectuados en vida de Jaume I son las Cánticas de Santa María de 1260. L'èfica sencera, la vas trobar, l'èfica sencera, sobre tot quan hi ha la revista que no manipulen res, és de l'autèntic. Parla de l'ànima detallat, per a que veig que no està manipulat. Entonces, a tener pruebas, documents. En el que aparecen tanto en su traje real como en su trono, 2 barras.
La pintura fue encargada y supervisada por Alfonso X el Sabio, rey de Castilla, Guillermo, querido, el cual no solo conocía el ceremonial aragonés, sino también la heráldica de sus. Es decir, que ahí la revisarla, ahí está la general, ahí Moreno, como se retrata, Alfonso X, el Sutrache, lógicamente, es el de Castilla, y Samuel I. Ahora la revisaré, pero para que veáis que no es simple. Así queda mezclar, mirar el traje y mirar el blog, ¿dónde está? Ahí sí no me pone millón, con esta cátedra que se le sale, ¿vale? Es decir, que, ¿cómo se representa la reina la segunda? Siempre el segundo tema es dos varas. Siempre. Es decir, cada uno van a representar pues, en función de lo que de las cuatro prácticas, de ese cuarto tema. Ya comentar que Saúl I tenía como enseña según persona una bandera de 6 barres, de errores y 2 roches, pero tanto, el falso no podía ser una copia de la Sagrada, ya que fins que Pere II de Valencia, el Punyalet, el Senyor, en 1360 fixa en 4 el número de barres y mentrestant sempre se representa en 2. En siglos reales, durante los siglos XIII a XIV, no existió uniformidad en cuanto al número de barras, aunque la auténtica señal real es usada por todos los obreros de la época. Jaime I dejó un ejemplar perfecto, el sello real con plomo, año 1266, con su imagen en el anverso, siguiendo los modelos iconográficos tomados de figuras de antiguos emperadores romanos. Sedante, coronado y empuñado la espada, en el reverso, el conquistador a caballo en el escudo y 2 barras sobre 3. El sello, conservado en el Archivo Municipal de Valencia, vendría del Colegio Real número 25, como hace constar García. También figuren en 2 barres les monedas valencianas. Comentarles distintas, mirar, como aquí, incluso en la abadesa de Lille, que si se esté, no sé dónde está, se representa que ya va a cambiar de 2 a 4 barras. Es decir, que cada nota que entra, ya lo vamos a entender. Ahí siguen también el seguir de Alfonso I, es decir, que después de hecho encara continuo, encara porque no sabía estar libre, ya que hasta el Punyalet, pues hasta els ceremonials, pues encara continuo les 2 barres. Una prova més de la continuïtat de les 2 barres, després de Samuel I, es que Pedro el Grande, rey de Valencia y Sicilia, muestra en su escudo la señal real de 2 barras, códice lineado, privilegios de la felicidad de Palermo. Y en él se observa a Pedro II mostrando una actitud soberana en el escudo de su nuevo reino. 2 águilas, cuyas heráldicas del anterior señor de la isla, el germano Manfredo, emparentado con Hostal, y 2 barras rojas sobre 3 de oro. Es decir, ¿qué hace? Incorpora sobre el escudo de Lleida su nombre. ¿Qué? 2 barras. Encara que, com hem dit, hasta 1360 no queden fixades les 4 barres, molts són els casos que apareixen que seguissin aparent 2. Per exemple, en el quadro del centenar de la ploma, pintat del Marzal, el sac, en 1407, ja és després, però encara representaven 2, i que desgraciadament es troben a l'editorial Alden de Londres. En el llibre de Les Hores de Alfons el Magnànim, que també està en Londres, obra de Leonardo Crespi, inspirada también en el retablo del centenar de la ploma, es decir, que incluso había cosas que son prácticamente igual, y caballos y tal, había algunas cosas, pero estaba muy inspirado en el cuadro. Pero mirad que siempre
representen al rey Isabel en dos. O en el retablo de San Jordi, que está en la iglesia de San Jorge de Jérica, de Berenguer Mateo, y en la parte superior central también representa la batalla del Puig y también, ahora voy a ver en este slide, y también lo representa en dos. Es decir, que dos barras, tres matices científicos. Es decir, así de ahí, tres puestos distintos. Y como en cada, ya pasaba en el 60, pero la técnica no tenía clase en dos barras, antes era, dice nada. Entonces, es que García Moya conta en versión magnifiquible la siguiente anécdota, ¿no? En 1414, en la correspondencia entre Fernando I y el baile, hay un encargo de tejidos rojos y amarillos que siguen quedando asimiladas. No tendrían muy claro si eran dos o cuatro las barras para la enseña real cuando le pide aclaraciones. Le dice ¿cuántas barras serán las rojas y cuántas las amarillas? ¿Y qué ancho cada una de las barras? Como figura en el acá, registro 2 y tal, ¿no? que está perfectamente documentado, ¿no? Es decir, que cada vez está en ese periodo de precisión y en cada cosa bien siguen 2, 4 y 1. Así precisamente en Nache, de Servetreche, la pintura del templo de la iglesia de la Fructuosa, en Oscar, por ejemplo, que figura un soldado aragonés en tres barras. Y ahora me va a decir, ¿cuántas barras tengo? 4, no se las esperó. Y como digo en el secretarista, pues el memorial dels Consells, anys 1375 a 1383, número 10, refleja la concessió de Pere II de València al nostre regne en 1377, especificant perfectament